trobareu a quatre persones que treballen durant la setmana amb les seves històries i que els caps de setmana van a tocar por ahí les cançons que han assajat els dimarts a la nit de cada setmana. Això mateix trobareu. Cap altra cosa. Això i res més. Bueno, jo crec que és evident, a Punt Fort de Mujeres són els directes, no? És a dir, la idea de l'energia dalt de l'escenari, de tornar a la idea del rock and roll, de la suor i del el feedback que establim amb el públic. I suposo que aquí està la nostra gran baza, no? La nostra gran, no sé, el nostre segell, saps? Primero el espacio, que es muy chulo. La otra vez habíamos tocado en la otra sala, que es un poco más pequeñita, y también está muy bien. Y pero esta es un lujo de sala, y se puede tocar altísimo. Y los carteles de cada fin de semana. Claro, y luego pues eso. La programación es buena. Un cartel hecho con lógica, y aún encima, pues quizá hay un mes que no hay tantos festivales y tal, entonces quizá te da un poquito. Convertir qualsevol melodia en rotllo càntic de hooligans, no? Però ens molava pues, aplicar-ho a altres melodies, no? Melodies pues, a més de música concreta o de música clàssica molt, molt abstracta. Jo què sé, una parida que vam veure un dia era un vídeo que era un loop, però cada cop aquest loop era cada cop més llarg, no? Era, i a part era de King Kong, no? De l'edició antiga, i es veia doncs, el King Kong allà amb la dona i feia...
I aleshores vam pensar, cony, i si fem una cançó així, què, tio? I clar, i aleshores teníem una melodia al cap i la vam començar a fer, doncs això. Jo què sé, a partir de parides així és el procés creatiu. Això és el que diem sempre, però en realitat no és així. En realitat és un llibre que vam trobar fa molts anys. Que no està escrit per persones, sinó per monos. Exacte, és un llibre d'una civilització oculta. I en allà hi ha totes les partitures. Vull dir, hi ha uns PDFs que ens hem descarregat i anem... O sigui, anem dosificant-ho per entregues. Cada dos anys fem 12 pàgines del llibre. Clar. Dels monos ocults, d'en Visera. Sí.